Les onades de calor seran més freqüents i intenses, i les nits cada vegada més i més xafogoses. Per això, no hi ha un problema més global en què el paper de cadascú sigui més necessari. El canvi climàtic no s'aturarà sense un canvi per part nostra. Cal un canvi en la mobilitat, que és la responsable de més de la quarta part de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, perquè cada persona en cotxe ocupa 20 vegades més espai que una persona en transport públic o en bicicleta i és la causa de la meitat de la contaminació de l'aire a la ciutat. Així doncs, anar a peu, en bicicleta o en transport públic són una solució real i un gest del qual tots ens beneficiem per respirar aire net i tornar als carrers a les persones.